Jeffrey Duggan Schatz. Jeffrey Riu, que el treball és un càstig infernal. Però la veritat és que l'infern ja està de primera! Ja sóc a casa. Oh, que l'he trobada lluny d'aquesta casa del dimoni. Oh. I ara som-hi. Ara l'ha posat. Oh. I Pipi, a seure amb aquesta disfressa humana i a tornar de bastant natural. Ara sí que començo a trobar-m'hi bé. No hi ha res com a tarda. I d'aquí m'hi mou un àngel baixat del cel. Ai. Ara, silenci, quietud. No vull sentir ni un rebut de dimoni. I sobretot, que no vingui cap fria de reclamar. I mira que ens hem de pagar. Tu fas un tracte, i un tracte, i un tracte. Tu compleixes, i et pedanta. I de moment estàs content. Però la noia, al cap de 4 dies, així que es veuen les orelles, el client no s'ha conformat. I vinga a reclamar. Però avui, avui això serà diferent. Silenci. I a tots. Em tanco i apago la llum. No pot haver de dimoni, tu! A veure, som jo! A veure, sí, te l'haig, jo també som jo! Senyor dimoni gros, per favor, deixeu-me entrar. Sóc el que el veig de Vilassoliu. Ah, vens a reclamar, no? Vés-te al dimoni! Això ho és precisament, senyor dimoni gros. Va, ja trobo. Posa-t'hi bé. Ai! Ai, m'ha passat aquest cos!
vols. No, no. Teniu raó, eh? Sí, sí. Però la compensació que ens dona si hi canvi de poder viure tranquil. Ara ja no la podem suportar. Exigir. Dius que et vaig exigir. Però si et vaig triar, si et vaig deixar triar de 5 maneres diferents, si t'hablaves d'aquells comerciants que venen cotxes de termini que t'ofereixen 50 maneres d'anar a la misèria, dius que et vaig exigir. Ah, va ser tu, que en aquell moment et pensaves que feies un bon tracte. Mira, senyora, ètica, ètica professional. No seràs tu qui em farà pujar el color a les banyes. No, si tenim raó. Vaig ser jo qui va triar. Quina mala pensada. I com em surt de cara. Vaig triar que Vila Soliu. No hi hauria mai més criatures. Però esclar, aleshores n'hi havia per tot. Arraïmades. Però ara s'han fet grans, han crescut. Ara ja n'hi ha mai nada. Això a canvi de no tenir mai més esment del rei. A canvi de viure tranquils. Però deixa ja fa 15 anys. Els menuts ja són més grans. La majoria estirem a ells. La nostra vida és molt tranquil·la. No ben mirat, és un infern. Ben mirat, quan ens hi toqui nada de bo infern ja no ens vindrà de nou. De veritat, ja veuràs quin pas s'hi dona. Però digues, què rellimonis vols? Doncs... Les voldria repensar-te. Puja aquí dalt i balla. Puja i em passo per allà i tot el que faci. Jo m'agrada en quatre bases. Un tracte és un tracte i prou. Però... Si tens alguna cosa millor per... No, abans de continuar aquí, prefereixo que el dret també aprovar-nos com abans. Sí, home, com abans. Em tirarem molt per davant en aquesta solució. Oi, que veniu tristos i fastiguejats? Doncs a mesura que passi el temps, us anireu tenint ràbia els uns als altres fins a arribar al canibalisme. I la ràbia serà tan gran que anirà un per un cap a les calderes del Pere Botero. Però què us ho digueu? No ho sou, vos un dimoni dolent? Si us veiéssiu, fem una pena amb l'ànima tan esperipada. I d'haver estat tristos i fastiguejats, sense saber qui és el gat i el gos, oi? Sí, sí. Ah, ja el tinc, ja el tinc, ja el tinc, ja el tinc, que ben lligat. Estic preparant més calderes de 5 estrelles, que jo més confortable. Ah, no ho diré, Jo sóc eficient. D'això se'n diu eficient. Sí, eficient com les tenis. Ah, pobre nen. Pobre nen. Pobre nen. Thank you.
estar aqui na chave, que não faz um dia assim de carol, que eu tenho que ir para nada. Não é verdade. E o mestre da escola, quem diz? Faz anos e anos e anos que eu não chamo isso. Assim me trulha. Eu sim. Faz um trabalho com o chefe. Eu vou me aviar. Dá uma pena que eu busco o meu advogado. Porque já, fala de mim. E o que é que você não está no multiplicar? Agora você! É da fortuna cosa! Me, eu sou com média, e olha, Sara, não se lhe compra cura, nem se arrancou. Nem la valicela, nem pode ser que nas malafilhas que atendem las criaturas. Un dels més importants són jo, senyor metge, que són fabricants de xocolata. A veure, digueu-me, quant ens fa que no us trobeu un empaix de xocolata? Que el meu pobre home que l'han pesat a les joguines, que va quedar amb un empaix de no poder res. I la botiga, que sempre més està tancada, fins al punt que ningú no recorda on són les coses. Prou, fa molts i molts anys que no hi tenim un infant, ni per mostra.
de tota l'obertura i posat a tot, es cursarà estudis superiors fins a la taula de notificar el nom. No! Potser... que algú faci campany. Què? Tots els exemples estaran obligats a ser campany. Ai, mateix, no cal dir-ho. En resignació, les estirades d'orella que amb tanta justícia no es faran solet. Ja postura, Laia, a postura. Si ho entens, diàriament, quatre noms, quatre dones aniran a postura. O, a més a més, a posició per deixar de valer, cal que tornin a cantar aquelles cançons tan boniques de... La mare de Déu, quan era xiqueta, anava a postura, que aprendre la lletra. Ah, que tenia una altra vegada, que si no, no acabarem mai, eh? Un punt de tant, tant i pas, tant i pas, tant i pas, tindran figues per metes al cap. I el senyor metge, que s'hi va cuidar urgentment, dictaminarà que aquesta persona està malalta de la salvació. El malalt de la malalta es prendrà. No cal dir-ho fora, que les prendrà. Totes les cosines que el senyor metge volia tindran, encara que siguin unes pastigones pastilles de l'Ira Metge del Callau. Hey!
dos anys. Aquest, en comptes de fer patim-patam, va tic-tac. Que deu tenir la panxa. Ara per mi hi haurà la panxa. Ho provarem per una vegada? Caram! Sempre passa el mateix! Caram, sempre el mateix. I la dreta es va desmantar. Amagaré la corda. I el dret ja se n'adona, m'estirarà les orelles. Que ja anem a la feina. Sí, sí, ja ho crec. A veure, a veure. Així, que avui acabes la feina, no? Ha estat una setmana ben llarga. A la meva mola, se li heu fet ser el diner. Però demà... Demà què? Demà, tornem a fer les molets. I tindré un nen aprenent. Que el coneixeu? Però no sé, jo a mi. Tu saps el que és, o que no ho tindré ara quan s'aprenen les molets. Que vols no espatllar, vols fer llocs males mans. Jo? Que jo espatllar de roges? No sé pas d'on heu fet una infàmia com aquesta. No, i aquest què? Bé, bé. Tenim un. Oh, i aquest? I aquest? I el que teniu aquí la butxaca, què? Què? Això un tapadreu, bé. Vosaltres també ho faríeu. Ai, no, que no hi ha vingut tan mal de llit com ara. Això és un desastre. Això se'n surt. Què heu vist el mestre? Oh, doncs deu ser l'escola. Va, que se'n quedi, jo per aquí està per la pare. El mestre, eh? Sí, home, sí, el mestre. És que no surt un rebé. Déu meu, quina tristesa. El nostre poble sempre serà aquí. Bé, si veieu el mestre, feu un crit, sisplau. Val, val. Aquesta és l'única que s'ho pren seriosament. Pobre noia. O més que dic, pobre de nosaltres. Senyor Mestre, l'alcaldessa el busca. Tant que me'n dona. Però no sap que no sóc. Pobre alcaldessa, el seu pla s'ensorra. Ens ve dit un ocellet que em veu campana. I què voleu que faci? Plensa. Amb gent ja no es pot fer, mestre. Sou massa savis. No, tu ja n'hi massa, no? Això ja no ens tinc. Doncs som-hi tot. Ens ho anirem a veure. Què tant? Què? Com a Sapirot. No pot venir, no faci llupes. No tinguem mestres. Res. Prefereixo fer les coses amb tu sols. Ja tenen un petit d'altre. És que arribarà de casa i demà has de fer una bufa? Que no sé com ho fa. Jo ho sé, però que tinc molta feina. Podria deixar. Però no t'he de dir. Ai, Susa! Jo n'hi ha prou de comèdia. Aquesta té raó. Jo no tinc feina, no me'n arribo a l'entrada. Jo també. Això és disciplina. Què? Jo no sé que la meva ser pareix i no pedres. Si em van anar a fer, la notícia havia de començar les meves orelles. A parelles, a la seva cola i que caldria fer-ho. Però jo sóc el responsable. I jo a la pandèmia concluïs que m'entén la ser. Adeu. De pressa, de pressa. Si l'alcaldessa veu que no sabem a Can Salana, no t'ho creus que n'hi ha prou d'aquest color? Sí. La idea de l'alcaldessa ha estat un fracàs. Tothom està de l'humor. Tothom té la mosca més amunt del nas, que diuen que podria canviar la calvesa. Eh, vosaltres! Sembla que conspireu! No, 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 no. Home, que em compromet que jo soc el responsable. Què volem? Juguem, juguem a dues formes. Escolic! Està ben calmat i canviar la calvesa. Hola! I que la porta la porta. Thank you.
l'alcaldessa ho sap? Estàs quieta! Ja estàs aquí per la vora del riu! És que l'alcaldessa va trobar mai un sol! Ai, com jo! Però aquí ja em fa de bona fe! Ja ho haurà de fer una cosa, per fer la feina, i a casa n'hi ha més confon, no els llevaria! Però això els papers humans, eh? Els papers? Ja us prometo. Però aneu-hi la barca, veieu?
Doncs, suposo que no, però no us espereu, tot s'arreglarà. És que si no, poble, llenya, tonyina, has de la casa. Arribarem al poble amb un gran peix així. I que passi molt alegre. Cal que sigui molt eficient, tenim bon diner, i podem triar de menar. Teniu, vos pareu d'administrador, ja te sents. Veure. I vos, què penseu que és millor de comprar? Nois o noies? 31, 32... Que 32 són massa, per un sol viatge. 50, 50... Administrador, li he preguntat que què és millor de comprar? Nois o noies? El que sigui més baratet. Ja s'ha portat nens i nens amb ganes de riure i de jugar.
Aquest era el xoc que ens convé. Teniu raó. Així aquestes no ens van bé. Són massa desgraciades. Llàstima, a tan bon prou que les hauríem pogut tenir. Mireu, és molt bé. De totes tres no farem una, la que sigui més duanera. I com ho farem, per totes, tracta de pensar. Pensar-ho? Malament! Això només ho sap de l'alcaldessa i ja veieu el resultat. I jo també, home, jo també. Mireu aquí terra. Que hi veieu? No us hi vaig una sargantana. Ara ni això, que és escapolit. Mira, aquí terra hi ha pintada de xerranta. Quan les nenes passin, la més juvenil la saltarà, per molta vegada que vagi. Ens quedarà amb la que salti. Això mateix. Encara que fiqui la mascara. Però no us avorineu abans d'hora per qüestions de preu, home. Mireu, jo sóc l'administrador i he de vetllar pels diners. Ai, caram, però si avui tot ha volat. Joan, Joan! Joan, que no ens vam unir al carrer Calles, ja? Prou, prou. Tampoc has trobat la gallina d'Anna Muñí. Tampoc, com ho saps? Les meves tres pobilles, què? Doncs s'han llevat molt de matí, a l'hora dels festes espavilats. Però, per què? Perquè avui és vespre, es veien un altre any, i com que encara estem molt esforçats a posar, que no hem pogut comprar res, doncs ells estan volgut d'agradar la feina tot el dia. I ara on són? La més gran, deu ser el bosc a fer llenya. I la més gran, a mi, i farà bató i farà formatge. Val, tan bé. Amb quanta gratitud i devoció haurem de venir avui a aquesta taula? Però la mà no estarà de dormir. I clar, expulsant-hi les mandals d'un sud estant per bo. I farà un gran així de bo. Ai, el meu àngel. Però ara, sobre tot el dia. La menuda, i tan menuda com és, té el cor com una geganta. I parlant de geganta, què et sembla, Rosa? Amb aquesta geganta li posarem el nom de menuda. Pobrella menuda. Ai, mare, molt ben pensat. Sembla mentida que hi hagi pares que explotin els seus fills d'aquesta manera. Vull dir, són pares amb el cor de pedra, però pedra, pedra. Mireu, com més hi penso, més ràbia em fa. Jo no em pagaria ni així. Que no, no entenc com hi poden haver així coses així. Bon dia! Ja. Com s'espanta, eh? Se li nota molt que no té la consciència tranquil·la. Està molt contenta. Ai, està. És festa. No. I tant, per ella cada dia és festa. Estic espiant per veure si tenen les meves pobilles, saben? Després es nerviosa perquè no ve. Després podeu pensar que les llogues no n'hi ha. Si li donen un cop de llum de nissa. Per ell i tant, home. Encara no venen. Tant de que després d'ell una mica. Ja sap, les criatures. Miri, me'n vaig a dir. Si volen alguna cosa, només han de demanar-ho. Que volen entrar? Sí. No, deixeu quedar. Pots fer una bon xic xocolatant. No sigueu exagerats, home. Bon dia, bona hora. Bon dia. Va, va, no us quedeu parats. Comenceu els frases i regaliteu, que no sigueu. No, no. Ell, cadascú la seva feina. Jo, ja faig prou pagant, eh? I doncs, potser es diran a què hem vingut? Venim a fer tractes. Ah, molt normal. Ben segur que ens entendrem. Si volen entrar... No, no, ara. Ja està molt bé, fora. O si més no me n'en seu, eh? Doncs sí. Vigileu les potes. Pot ser una trampa. Clar, segui, segui. Dos i tres. Però bé, el fet és que jo tinc tres pobilles i m'agrada que es
totes, me l'estimo molt. Aniria molt bé poder vendre'n una. I el que per mi dirà, és un caníbal, el mossegaria de gust. Cal deixar-hi de triar la que més els agradi. No ens deixa triar remenar com si fos un melón. Però vols arregatejar, eh? Arregatejar. Bé, doncs, si voles començar per veure-la, eh? No, no, si ja les coneixem, ja. No m'estranya, tot el dia tres cara amunt. Sí, hem pogut veure que treballa molt. Home, això són tot, la temporada. Avui, per exemple. Avui? Oh, vull res de res, sisplau, per favor. Hi ha dies que encara treballen més. Però per descomptat que no es perden cap resta major. A totes van a ballar els meus cubines. I el que es considera... Quina barra. Com punxo! Com el menjo! Com... Felicitat, home, felicitat! N'hi ha una, la més gran, que l'altre dia me la van fer caure. Ah, i es va fer mal. Poca cosa, eh? Es va trencar el nas i va caure un ull. Per favor, no va ser res i tot arreglant de seguida. I van posar un ull de vidre. O com vol que fos, ull de vidre allà, per l'endemà altra vegada a cirurgar. Un ull de vidre, l'han de la funerala, ja ho veieu, el vostre fill. Això no té per part de Déu. Bé, doncs. I si parléssim de preu? Que ja ara seria hora. Va de dret a la sopa. Pensa de fer la vida. Però vos, a regatejar, a regatejar. Després, quina queda? Oh, i quina ens queda? A de l'ull de vidre garça? Sí, a de l'estrem. Ah, no, cal de sabata. Sí, encara es volen jovençades, eh? Vine cap aquí. Podem pensar que la nena fa llista, perquè ha portat floretes en comptes de monjates que li ha manat. No, és veritat, no cal ser. Per això som aquí, no caldria. Forces un ram de flors molt bonic. Ara em dissimula i ell és la nineta del que és. I tot per demanar que fessis. De totes maneres ens quedarem aquí. Però vos, a regatejar, eh? A regatejar. Au, bé, vés-te per dintre i em portes. La cubilla menuda la queda en altres. Molt bé, no creguin que ja em fan dubtar. La cubilla menuda és la que més m'estimo de totes. Veu? Ara surt amb el truc de la llagrimeta. Aneu amb compte, és un gitano, és una edat per lleure. Però ja han pogut comprovar, les meves cubilles són perfectes. Sí, sí, jo han pogut veure. I com comprendrà, les obres perfectes s'han de cotitzar. Sí, sí, sí. Compte, regatigeu. Aquest home és un mercader esclau. Bé, pel preu no renyirem. La pobilla venuda serà nostra. Molt bé, doncs. Cap problema. Tot i que me l'estimo molt, cap problema. Doncs volem la venuda, eh? Molt bé, la més que més m'estimo de tot, eh? Si no fos per aquesta porra que té dins, l'Estonyo! Bé, paguem el que sigui. Però un cop que vol implantar cara, ara. Bueno, paguem, eh? Molt bé, doncs. Jo calculo que el preu just de la menuda són 50. 50! Però mireu! Però mireu! Ja en tenim referència. Mare de Déu,
mare de Déu, fins i tot ens vol cobrar el destí. Però per molt que no cal dir, que és una de les millors. Bufa, bufa, bufa. Home, què vol, que la fes anar amb la closca a l'aire? Bufa, una feina. Un dia aquest, amb una d'aquestes va agafar i em va arrencar tots els cabells. I ara s'ha vist obligat a comprar-me una perruca. I ara ens la vol comprar. Tia Marta. Bé, tornem a la qüestió difícil. Quan veig de preus d'una altra vegada. Doncs... 50. Sí, sí, aquest mateix. Bueno, no podíem fer altra cosa. Resultar és impossible, això. Doncs jo us puc assegurar que he vengut pobilles molt més cares. Criminal. No la podem deixar aquí, no, pobreta. Està bonica. Cosa que he pensat si no regatí ja un mes. La salvarem, sí, la salvarem. Realment, tornem el preu i vaig inclòs i... la foda. Molt bé. Si més no, em deixaran desarmat. Bé, doncs, veia si ho acaben de dir, si ràpid de coses per avui. Igual, 50 monedes. Mentrestant, doncs, vaig a preparar-ho tot. I us puc assegurar que estem de sort, que generalment em faig pagar més. Criminal! Especulador! Què fer? T'estem redimint. Què és això? És una cosa molt important. I molt cara. Ah, què fa? No, no, però d'ara endavant podràs trobar tot el que vulguis. Mira, totes tenen ganes de xular. Les hauríem de comprar totes, però res noi, si la menú de gent val 50 monedes. Déu es guard, senyor. Déu es guard. Mira, mira el quin bram, així m'agrada. I la mare. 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 Sembla que se l'estimem. Oh, clar, una mare sempre és una mare. Per molts anys, Madonna, molta felicitat. Vostè passa molta angúnia. On heu anat bon matí? Com que avui està tornant tan amb un dulce per a un dia de feina. I com que no tenim diners per comprar vestits, sí que tenim bones mans per escollir flores. Quines flors? I quins matons? I després tinc la flor amb bada neta. Neta, ja em passo un sol. I un cercell en el foc. Valdre'm Déu, com es te'n farà avui aquest foc? Jo? No entenc res. I jo, pel que pugui ser, agafo un empor de llonganissa. Jo també tinc la sorpresa per les meves escobilles. Quina és? A la taula, un esquina, un baró de xocolata. Yeah! Ei, on va aquest? Cal anar amb el professor. És que la fulla m'ha entrat també vol xocolata. Ha dit la fulla viruda. Doncs tan grossa, deu-li-lo el que deu menjar. Toca! I està llegant-te. Mireu si tinc de dinerons, 50 monedes. 50 monedes! I més i més, i així podem comprar-li la mare legal més gros. Aquest ja s'ha gastat les nostres monedes. Sí, noi. Però nosaltres ens quedem amb la pobilla menuda. Com és que té 50 monedes? Gràcies a aquests bons senyors que m'han volgut comprar la pobilla menuda. Ai, és això. Però... vostès han reproduït aquest dia tan feliç. Moltes gràcies, senyors. Ah, i s'enduen una bona pobilla. Estem molt contentes amb les 50 monedes, perquè ens hem dit cap de la mare. Aquí de gros. Escolteu, escolteu. Què fem? Ens evaporem a corre cuita? A vos que us sembla? Oh, és que si no paguem... què passarà? Doncs que aquestes tres nenes es posaran molt tristes, es posaran a plorar i després resultaria que nosaltres seríem els espoclores. Pobretes. No les podem fer plorar, pobretes, no? Teniu raó. Feu el cor fort, et molest. No ho sabia que fossin un sol que és tan gran. Teniu raó, fins i fora. Doncs molt bé, la pobilla menuda ja és vostra. I ara, a fer la xocolatada. I després diem tots que passem tard. Ah, que volen xocolata? No, no, gràcies. Ja em perdo la gana.
Ja se'n donarà la oliva de xocolatada. Bé, però ja comença la cursa. Yeah! Ei! És bonica, oi? La feixeta que ens donarà la oliva sí que serà de bonica. No podíem fer altra cosa que els han fet. Sí, però... Quanta moneda! Tothom hauria fet el mateix per aquestes tres nenes. No les podíem fer plorar, pobretes. I què diran els de la vila quan vegin la pobreta? Que la facin ballar. Em penso que nosaltres sí que la ballarem. El cor fort és dolent. Un altre dia ja ens sortirem. Que no vol xocolata. No, no, ja hem de marxar, menuda. Que mangi un poder amb el vista que ens salvarem. Gràcies. Adéu. Ei, quant dia us ha costat aquest petó de xocolata? 50 monedes. No trobo que això és car. Jo també. Ei, escolteu, què n'hem de fer? Ah, ens l'hem d'endur. Oh, esclar, però com es fa això? Deixeu-m'ho provar. Què, com qui està aquí dins? Tot a la porta de la llenança, de la llenava i flor. Bé, escoltar-ho. No, ja no us parís, perquè si no us prendreu. Mira, mira. Un bon llai!
tracte és un tracte. I amb aquell ja en són dos. Sàpigues que el tracte m'està sortint rodó, que és una experiència d'allò més interessant, que no la canviaria ni per un sant de tan bon palada com tu. I per tres pàgines senceres del centurial. I estic satisfet del tracte. Com? Bonic, no? Em cau la bala de satisfacció de veure la gelullada per terra. Doncs em cau un poc de solució o altra. Thank you.
Jo no estic quiet, aquest. La programant, senyor. Jo us en porto una porrera. Aquesta porrera és bo. Vostè m'ha acabat de trobar, si no se'n fa una parella. Ei, no, dimoni!
Mira, ningú no fa cap cas. On sou un zero d'esquerra? Què dius, Beneta? Tu no en sobren. Saps sentir això, conseller? És una fal·làcia. Us volen que li fa. Potser té raó. Un lloc on ningú no fa tributs. Que em prenguin per un zero d'esquerra faci, No sé Déu, però que em paguin, que em paguin. No caldria si no. Mentida podrida. Però sabeu que d'on que sou jo i el ministro, tothom fa les de l'últim gal. A mi l'has oliu, no. Vila Soliu? On és això? Home, a la muntanya. No em recordo cap de Vila Soliu. Això, mireu-vos el mapa. I si Vila Soliu no hi és, aquest màgic o dimoni. Mireu-vos el mapa. Com que hi és? Vila Soliu. Allò, de dret allò. Com això? Una de volta de veus de sopar. Oh. Hem de lligar i ben lligat, eh? Què et pensaves, entre? Que si t'ha dit Vila Soliu? Mira, Soliu és un poble diferent. No m'ho mostra. Va, tots es creia que teniu un poble diferent i tots teniu igual. Té una plaça rodona. Com tots. I un campanar de cantat. Cap a la dreta o cap a l'esquerra? Cap a l'esquerra. Veus? Cap a l'esquerra, com tots. Fa no fa. I una font que veja per sempre. Sempre. I tots d'aigua. Quin mareig, quin fàstic. Que memòria. L'última vegada que vau estar, vau cremar tres cases. I vau apallissar la senyora alcaldessa, que sóc jo, eh? A mi vau apallissar, a mi. Va, habitual. Una rutina. Com vols que faci memòria si no tens alguna pista més bona, més original? Tot això és rutina, rutina neta i pelada. Voleu anar-hi a Vila Soliu? Això sí que no. És una trampa. Em volia tenir una trampa en un altre poble més, Maneta. Si m'has jove. És una trampa. El que vols de debò no és que em rendeixi el meu regne, sinó que busques per tal que busques per si vales algun regne veí. Ets una provocadora, això, una provocadora. No sé ni on pare, Vila Soliu. Que se'l quedi amb la robusta. I tu l'hem mirat, espia, o provocadora, és des d'ara vienda del lloc. Ui, colla, Albert, esperaves un espia que anomenat i t'hauràs de conformar amb aquesta espanyolida. Però no sé si això, però... Thank you.
està ben posat. Sí, sí, jo la cunyada vella ni et apareixerà ni et tomarà, ni et tomarà, ni et tomarà. Sí, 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 sí. Que vagi bé, i que el deu al seu espai.